El candidat del PSC a les eleccions al Parlament Europeu, Javier López, ha estat de visita a la Fira de Sant Isidre de Viladecans. Acompanyat en tot moment per l'alcalde, ha recorregut bona part de les parades i s'ha entretingut a demanar el vot a alguns dels paradistes. Sí, preciós. És el més guapo de tots. Avui amb la teva planta. Nosaltres, com a partit polític, el Partit Socialista de Catalunya envia el missatge que amb el seu vot pot aconseguir una victòria doble. La de canviar Europa, construir una majoria alternativa al Parlament Europeu, que giri a l'esquerra des de la sensibilitat social, el creixement econòmic, la voluntat que l'ocupació sigui el centre de les nostres institucions europees, però a la vegada derrotar a les urnes el govern central, el govern de Rajoy, les seves polítiques, la reforma laboral, el seu candidat, el senyor Cañete, que ha fet declaracions absolutament masclistes durant les darrers dies, i la seva reforma que té a veure amb la llei de l'avortament. Home, jo crec que el PSC el que ha fet és una aposta clara, primer pel procediment, que ha sigut un candidat escollit per primàries entre els militants del partit, això no ho fa cap partit de Catalunya, i segona, una persona jove, preparada, i per tant que té molt recorregut dintre de la política catalana, espanyola i per tant europea també. Javier López ha destacat la importància d'aquestes eleccions europees perquè serà el primer cop que el Parlament escollirà el president de la Unió Europea, per la qual cosa ha reclamat una àmplia majoria per al Partit Socialista.